sé que me la llenaré de gotas de cómo exprimirlo, que será la sangre de mi aorta, y untaré mi piel con miel más despacio, y de chocolate pintaré mis labios, y con seriedad será una buena cocinera esta bailarina. Esta bailarina. Tots han d'ajudar, estem en perill. No puc. No hi ha disculpa que valga. Cal salvar la granja. Les truges deuen donar menjar als herois, sargir les seves robes i portar l'aigua. No puc, no puc. Les meues xiquetes, la casa. Què passarà amb elles? Hi haurà conseqüències. Els diré. Tens 5 minuts. Hi haurà conseqüències.